Bé, avui és una nit molt especial perquè fa uns 5 anys, més o menys, que nosaltres a Tarambanda no estàvem junts. No vam tindre una època de silenci, no? I casualitats de la vida, perquè no ha sigut ni premeditat, ni... Ha sigut que el primer concert ha sigut a la Secuita. ¿Por què serà? I... A veure, hi ha una cosa molt bonica que està passant avui, a més de tot això, que és que tenim lluna plena i al mateix temps un eclipsi de lluna. Estem aquí a la Secuita gaudint del retrobament de la Tarambanda que feia 5 anys que no tocaven junts. Ja era hora. Convidar-nos a tocar aquí a la Secuita. Ens va agradar molt tocar fa 7 anys i ens fa molta il·lusió retrobar-nos aquí. Bé, vam estrenar aquesta cançó aquí a la Secuita. És una versió de cors i és una cançó que segurament coneixeu que es diu Radio, en català, ràdio. Sempre ho he dit, i sempre he dit que m'agradaria que fos el nostre padrí, però clar, això és quasi impossible. I és molt bonica aquesta frase, no?, que diu que mai és massa tard per tornar a començar. I que bé que hem començat aquí a la Secuita. Vinga, camins. Que em sembla que els que seguiu la Tarambanda coneixeu molt i que no fa falta de quasi de presentació. El dedico a l'Anna, que fa poquet ha estat malalteta. El dedico a tothom que va viure tant aquella època, als nostres amics, i m'ha dit que no ho digui, però al meu xicot, perquè ens vam conèixer amb aquesta cançó. Tempesta, farem l'esforç de parlar.